Estem aquí amb Jan Sala, que avui ha tocat a la cantonada de Tarragona i millor, no?, de públic avui, comparat amb l'altra vegada que vas venir a Tarragona. Home, jo abans de venir a Tarragona, l'any passat, venia a fer una gira per Estadis Olímpics, 100.000 persones, i volia contacte amb el públic, però érem 4. Llavors va ser una mica trist. I avui estic content, érem 40, llavors està bé, ens hem multiplicat per 10. Estàs presentant un nou disc? Com va això? Bé, és el nou disc aquest que estic fent a mà en paper d'aquarel·la, el de Can Brigola, i ara diré un spoiler, però el mes que ve trauré la segona part, que són 8-9 cançons més, així que potser aviat torno. Per què aquesta idea de fer-ho tot a mà, aquarel·la i tal, currar-ho tant? Bé, perquè és que si no, clar, et graves el disc, pagues per tenir les còpies de fàbrica, en plan plastificades, i les vas venent. Jo sé que d'aquesta manera almenys no el tindran tirat a la guantera o almenys el tindran penjat a l'habitació, no ho sé, és algo més... Bueno, i també perquè tinc més temps lliure. Com definiries la teva música? Ostres, clar, preguntar-li al propi músic és complicat. Jo intento que siguin vivències personals, a poder ser que la gent es pugui sentir identificat i sobretot un punt més humorístic, com intentar veure-li sempre la visió no humorística en plan de monòleg, sinó que te puguis dur un bon record d'un mal record, per dir-ho d'alguna manera. El paper de vàter, com se col·loca? Amb el paper cap a fora o cap a dins de la paret? Es col·loca, no sé. Jo el trec directament de la bossa de plàstic, no... I on la penges? No la col·loques en cap? No, però és que això ja no es porta, És que... Ella encara viu amb la mama i el papa, clar, no, avui en dia els pisos d'estudiants... Bueno, no ho sé, es col·loca... Depèn, és que el paper de vàter, per exemple, jo el tinc a la cuina. M'explico, és que, vull dir... Explica't. En tens el vàter, però també està a la cuina. ¿Dónde están las servilletas? Té paper de vàter, no? Tant de bo? Tant de bo què? Digue'm tu. Tant de bo vinguis a un tercer concert. Això vol dir que, ostres, que les expedicions de Jan Sala a Can Tarraco estan donant els seus fruits. Moltíssimes gràcies. A vosaltres.